catifa vermella per rebre les estrelles de la nit com es mereixen. Ells són els protagonistes de la nit de l'esport de Viladecans, que enguany ha arribat a la 21a edició. En un acte al Cúbic que ha reunit un miler de persones, 109 equips, esportistes i tècnics de la ciutat han rebut un reconeixement pels mèrits aconseguits durant les dues últimes temporades. Hoy vamos a celebrar que subimos a... Ganamos la liga, subimos a la primera. A nosotros nos motiva mucho en seguir intentando conseguir este premio dentro de 2 años más y nos motiva a seguir entrenando. Esta noche para nosotros es muy especial porque es un poco recordar, ¿no?, todo lo que hemos conseguido en estos 2 años y siempre es bonito, ¿no?, los éxitos que hemos tenido, volver a vivir esos momentos es muy emocionante. Para mí el ayuntamiento ayuda también a los entrenadores y al club porque hace que los chavales también se puedan motivar más, vean que no solo es lo que me dice el entrenador de que podemos ganar la liga o que podemos subir, sino que a más el ayuntamiento les reconoce eso y creo que es una experiencia que más adelante pueden contarla y para el presidente les puede servir como motivación. L'acte ha servit per posar de relleu la gran quantitat d'entitats esportives que hi ha a Viladecans, prop de 50, però també la diversitat dels esports que s'hi practiquen, des del futbol, el bàsquet i l'atletisme, a les arts marcials o la gimnàstica, passant pel beisbol, el voleibol, la natació i la pesca esportiva. A la nit de l'esport hi ha hagut espai per a tothom. Pràcticament en totes les categories i en totes les especialitats, Viladecans té molts equips campions, molts equips i persones individuals, esportistes individuals, que també estan guanyant campionats, que estan guanyant campionats d'Espanya, campionats de Catalunya. Jo crec que el moment de l'esport a Viladecans està força bé. L'acte ha inclòs actuacions d'alguns clubs de la ciutat i dels Bot Project. També hi ha hagut reconeixements per a les empreses i entitats de Viladecans que han dut a terme iniciatives solidàries o han col·laborat en l'organització d'activitats esportives.